El tema que aquí tractarem avui és un d'aquests temes, diríem, complexos, bàsicament perquè està molt carregat emocionalment i políticament. És difícil de parlar amb molta gent d'aquests temes perquè, en el fons, encara hi ha molt desconeixement, encara hi ha molta ignorància del que va ser i o bé hi ha els dos extrems, el que doncs, parlen de Franco, alabant-lo, lloant-lo i dient que va fer tantes coses pel país, i a l'altra banda hi hauria els que li donen tots els elements infernals que pugui tenir una persona. Aquí el que intentarem serà fonamentalment respondre a aquests quatre aspectes que teniu aquí en el títol. És a dir, el franquisme des d'un punt de vista del terror, les mentides, la corrupció i el nacionalcatolicisme. I, per una altra banda, ja teniu una mica quina és la idea que hi haurà de fons en aquestes dues línies en blau. El franquisme és unitat, repressió i sacralització de la política i, en segon lloc, Franco com a dictador corrupte i militar incompetent. Amb això, més o menys, ja queda una mica definit quina serà la trajectòria d'aquesta xerrada. Però, d'entrada, val la pena tenir present quina és la bibliografia que s'utilitza, quines són les lectures més adients per tirar endavant una reflexió d'aquest tipus. Aquí us he seleccionat 8 llibres, n'hi han, òbviament, moltíssims més, però per mi són, diríem, el punt de partida de les reflexions més serioses que s'han fet sobre aquest tema. Per una banda, teniu el primer, el del Paul Preston, és la millor biografia que existeix sobre Franco. És un volum considerable, però de lectura realment molt interessant i fins i tot gent de la dreta el considera com una de les obres capdalt respecte a Franco. El segon és una obra molt recent, del febrer d'aquest any, ni una ni grande ni libre, que és també és un volum considerable, de lectura relativament fàcil i és de dels llibres més actuals sobre el tema. Val molt la pena de fer-hi una ullada. El tercer, per mi, és el millor llibre que hi ha sobre la corrupció a Espanya, de Joaquim Bosch, La pàtria en la cartera. El títol és prou explícit i aquest us l'aconsello molt, molt, molt vivament. El de Sergio Vilar és una mica més antic, La naturaleza del franquismo, és potser dels primers que va abordar el tema de com definir el franquisme. Ell, la seva tesi, bàsicament, és que és una dictadura militar amb reproducció d'elements neofeudals feixistes. Avui dia s'ha ampliat bastant aquest tipus de plantejament, però és un llibre de punt de partida fonamental. El de la incompetència militar de Franco. Hi ha el mite de que Franco va ser un general fantàstic que va guanyar la Guerra Civil perquè en sabia molt. Ara comencen a aparèixer llibres on es qüestiona, evidentment, aquesta competència militar. L'altre llibre penso que és molt interessant perquè que la majoria de persones que viuen a l'estat espanyol ignoren que a Espanya hi havia uns 300 camps de concentració creats per Franco on hi van passar quasi bé un milió de persones. Coneixem els camps de concentració de Hitler, però els d'Espanya és que pràcticament no se'n parla, no s'estudia, no en queden pràcticament restes materials, ja se n'han encarregat de destruir-les i és un dels llibres més interessants sobre el tema. El següent llibre, el de Julián Casanova, també penso que és fonamental per aquest tema. Si algú ha vist el programa de CAT3 sobre la màfia a Itàlia, en la qual va quedar palesa que la màfia i l'església eren dos mafiosos, diríem, es donaven de la mà, i que la màfia no hagués existit si l'església no hi hagués estat al darrere, doncs una mica el mateix passa amb la dictadura de Franco. Sense l'església, la dictadura de Franco hagués estat molt diferent. I el darrer, 40 anys amb Franco, és un recull de diversos autors que parlen des de diferents perspectives sobre la dictadura franquista. Aquí hi ha un petit resum cronològic de quines són les etapes per les que va passar la dictadura. Primer, acabada la Guerra Civil, esclata la Segona Guerra Mundial. Un dels temes que analitzarem és que Franco volia entrar a la Guerra Mundial, però Hitler i, bàsicament, Winston Churchill doncs, no els interessava i al final doncs, no s'hi va entrar.
però no era perquè Franco no volgués. A partir d'aquí s'acaba la guerra, es vencen els feixismes i nazismes i apareix el que en diem aquesta etapa d'aïllament internacional, s'expulsen els ambaixadors d'Espanya, no es deixa entrar a la ONU, etc etc, i a nivell econòmic és l'època de l'autarquia. Després, a l'any 53, és un any important perquè és el moment dels pactes amb el Vaticà i amb els Estats Units i, per tant, comença una certa obertura i, sobretot, Franco es veu obligat a modificar el discurs feixista per adaptar-lo a la nova situació. Un element molt important per entendre per què la dictadura va durar tant, a més del suport d'Església i d'altres que veurem, és perquè una de les constants dels discursos de Franco i companyia era el seu anticomunisme. Clar, quan acaba la Segona Guerra Mundial i comença la Guerra Freda, els enemics de l'Occident democràtic deixa de ser el feixisme i passa a ser el comunisme. Clar, si Franco s'havia reconegut com a gran lluitador contra el comunisme, malgrat va enviar la Divisió Azul amb pràcticament 50.000 soldats, 47.000 si no recordo malament, canvia una mica el discurs. S'arriba a l'any 59, que és un altre dels moments importants, quan es deixa l'autarquia, es comença amb un pla d'estabilització i, sobretot, entra l'Opus al poder. És a dir, els ministres tecnòcrates, López Bravo i companyia, que faran que la dictadura agafi, bàsicament a nivell econòmic, uns altres camins, deixaran l'autarquia, s'obrirà, diríem, a l'exterior, però, atenció, els tecnòcrates no vetllen per l'interès dels espanyols, vetllen pel seu interès. I aquests plans de desenvolupament seran plans de desenvolupament per alguns, malgrat que paràmetres econòmics realment es modificaran. Això durarà pràcticament fins als anys 73, amb la mort de Carrero Blanco i la crisi final del sistema. Abans d'entrar amb el tema de la dictadura, ens calen fer tres observacions sense les quals ens és difícil de poder precisar, de poder definir, de poder entendre aquesta dictadura. La primera és que pràcticament dura 40 anys. Amb 40 anys d'una dictadura no es pot reduir o conceptualitzar amb una sola etiqueta. No es pot només dir la dictadura de Franco és una dictadura feixista, perquè és cert, ho va ser en els primers anys, però després, a partir del final de la Segona Guerra Mundial, amb la derrota dels feixismes, òbviament la cosa canvia el discurs, no tant el fons, però sí el discurs, i comença el que en diríem una dictadura basada en el nacionalcatolicisme. Amb això li dedicarem un petit apartat. M'interessa molt subratllar la paraula nacional perquè una de les definicions actuals de la dictadura i bàsicament d'aquest període és que es tracta d'una dictadura nacional. Recordeu que precisament l'exèrcit espanyol que lluitava contra l'exèrcit republicà se'n deien els nacionals. Per tant, aquest tema de la nacionalitat espanyola serà un dels temes importants a tenir en compte. El tema de l'Església ja més o menys l'hem anat ja insinuant. Segon, a nivell de context, la dictadura de Franco comença abans de la Segona Guerra Mundial, existeix durant la Segona Guerra Mundial, durant la Guerra Freda, aquí passen moltes coses, la Guerra de Corea, Mao, etc., i bàsicament la lluita contra el comunisme. Per tant, tot aquest context fa que no puguem definir amb una sola etiqueta la dictadura de Franco perquè a nivell econòmic, a nivell jurídic, a nivell de discurs, es va anar adaptant a les circumstàncies. I en tercer lloc, és una dictadura que neix després d'una guerra de 3 anys. Una guerra els culpables de la qual són ells. Són ells els que es van aixecar contra un govern legítimament elegit, democràticament elegit, i per tant, un cop d'estat seguit d'una guerra, el que ocasiona és que es radicalitzin les postures i bàsicament es contribueix a la feixistització. Si mirem d'altres països on hi ha hagut un cop d'estat i automàticament s'ha accedit al poder, veurem que la repressió, veurem que el tracte que s'ha donat als presoners és molt inferior. Per tant, aquests serien 3 punts a tenir en compte abans d'entrar a intentar
reflexionar sobre el franquisme. Comencem pel primer punt, el terror. Aquí teniu un llibre fantàstic del Preston, Arquitectes del Terror. És, diríem, un conjunt de biografies de personatges que, amb el seu discurs, Kay Podellano, per exemple, amb la seva activitat, amb la seva actuació, van implantar realment el terror. És interessant que la història s'hauria de començar explicant pel present i, a partir d'aquí, anar cap enrere buscant d'on venen les... És a dir, actualment estem en una situació a l'estat espanyol on hi ha uns discursos d'odi contra el català, per exemple, contra Catalunya, i la pregunta és per què. Segon, el Partit Popular, el PP, és el partit més corrupte d'Europa. D'on ve això? On neix aquesta corrupció? Aquesta corrupció, diríem, tan descarada, tan generalitzada, per què existeix? Tercer, el País Valencià s'ha jutjat a la tira de personatges i la gent segueix votant. Doncs aquests són els temes actuals que hem d'anar enrere per veure d'on surt, d'on prové, exemple, la pregunta clara, per què hi ha una guerra civil a Espanya? Clar, si no sabem què va passar amb la Segona República, quines lleis es van fer, quines reformes es van fer, contra qui anaven aquestes reformes, no entendrem per què hi ha una guerra civil. Per tant, és des de l'ara que ens interessa estudiar aquest tipus de temes. En particular, l'estat franquista va ser un estat de terror que va crear des d'una jurisdicció en la que els condemnats no tenien cap mena de judici amb totes les, els ets i uts, i per una altra banda es va dedicar sistemàticament a aniquilar a tothom que no estava d'acord amb aquesta dictadura. És a dir, normalment, quan pensem en dades, un sector sempre diuen sí, però la República va matar 7.000 capellans i van haver, doncs, paracuellos i va haver... Bé, però normalment oblidem que sota el règim de Franco, durant la guerra i en la postguerra, hi han en total, uns números rodons, 150.000 persones afusellades. En canvi, de la República, amb totes les bestieses que va poder fer, es calculen sobre números rodons 50.000. 150.000 afusellats per la dictadura franquista, 50.000 per la República. Què hi ha darrere d'aquest estat? Hi ha aquesta trilogia, l'exèrcit, l'església i la falange. Serien, diríem, la terna que durant 40 anys va, la falange va anar canviant de nom, es va passar a dir movimiento. Aquests tres components són els que van, durant 40 anys, fer que molta gent a Espanya tingués por, no parlés del tema, no pogués projectar la seva identitat, és a dir, hagués de renunciar a les idees que tenia. Respecte als camps de concentració de Franco, aquí teniu un text del llibre aquest de Los Campos de Concentración, diu, els treien les seves pertinences i la roba tot just arribar, els rapaven els cabells i els convertien en una massa amorfa i despersonalitzada que s'havia de moure a cop de patacada i renegar dels seus ideals i de les seves creences si no volien morir. Era un procés global de deshumanització dels presoners que no eren considerats persones i eren tractats com a infrahomes i esclaus. És molt interessant el llibre de la Hannah Arendt respecte als totalitarismes perquè parla que un dels mecanismes de per què és possible això és perquè deshumanitzem a l'altre. I un cop deshumanitzat, com passava amb els esclaus, els hi podem fer qualsevol cosa perquè són coses. Doncs bé, en aquell llibre es parla de que hi ha 296 camps de concentració a Espanya, dels quals 14 a Catalunya, 40 al País Valencià, 7 a les Balears, i que hi van passar entre 700.000 i 1 milió de persones. El psiquiatre del règim, l'Antonio Vallejo Nájera, parla d'una horda d'assassins i malfactors que tenien un gen dolent, malalts del gen roig. Aquest personatge és un dels també interessants per veure les bestieses que va arribar a dir i fer. Des del primer moment, el primer any de la guerra, ja Franco va crear el primer camp de concentració al Marroc i a partir d'aquí ja va començar, diríem, l'empresonament inclús de militars lleals a la República, no diguem de tots els gent de sindicat, de partits comunistes. Aquí teniu un mapa on hi ha tots els camps que més o menys, de moment, s'han pogut demostrar la seva existència.
la E significa estable, la I significa intermediari, d'altres no sabem exactament on poden estar, i la localització és aproximada. Veieu que tot el mapa està ple. I com que és un tema que penso que està molt mal estudiat, és molt desconegut, permeteu-me que us passi un vídeo d'uns 9 minuts on hi ha una sèrie de persones que han passat per aquests camps de concentració i són testimonis directes del que va passar, de com s'hi van trobar i de què els hi van fer. Otra documentación inédita que revela detalles de la existencia de al menos medio centenar de campos de concentración. En esta sala del Archivo General Militar de Guadalajara se conservan los expedientes de más de 175.000 hombres que durante o después de la Guerra Civil estuvieron prisioneros en campos de concentración españoles. Este documento, fechado en agosto de 1938, habla de la existencia de 500.000 fichas de prisioneros que a 8 meses del final de la guerra ya habían pasado por algún campo de concentración. Muchos de ellos eran soldados del ejército republicano que tenían apenas 18 años cuando fueron hechos prisioneros. El gran volumen de prisioneros que iba generando la guerra se convirtió pronto en un grave problema para Franco. Se crea en 1937 la Inspección General de Campos de Concentración, cuyo primer responsable fue el teniente coronel Luis de Martín Pinillos y Blanco de Bustamante, a quien Franco nombra para que comande la instalación y la organización de los campos de prisioneros. Un año después de crearse la inspección, en 1938, ya estaban en funcionamiento 45 campos de concentración y 50 batallones de trabajadores. Así lo reflejan algunos mapas que, como este y con carácter reservado, recibió el alto mando de Franco. La mayoría de campos estaban situados cerca de las vías del ferrocarril para facilitar el traslado de prisioneros desde los frentes. Son pocas las imágenes de campos de concentración españoles. Sin embargo, hemos podido recuperar algunas fotografías y fragmentos de película que retratan el hacinamiento y las condiciones de vida de los prisioneros. Las plazas de toros de muchas poblaciones, por ser recintos de gran capacidad, sirvieron a menudo de improvisados campos de concentración. Todas las noches aparecía guardia o un falangista y con una lista. Lanzaba aquella lista y aquellos señores nombrados salían de tal y ya desaparecían del mapa. Esta fotografía es uno de los pocos testimonios gráficos que se conservan del campo de Miranda. Fue tomada a finales de los 40 y muestra una hilera de 30 barracones. Miles de prisioneros atravesaban cada día esta puerta, el acceso principal del campo de concentración de Miranda de Ebro. Le digo, en el campo de concentración de Miranda de Ebro, ya por lo menos dormías encima de las tablas con una manta. ¿Y tenían colchones? Ay, colchones no. ¿Cómo quiere que te traten? ¿Cargados de piojos? Sí. Piojos había, sí. Yo allí había visto jerseys al suelo que se movían solos. Una cosa que parece imposible. Inspecciones sanitarias realizadas por el propio ejército de Franco confirman el pésimo estado de las dependencias en que vivían los prisioneros. Este informe, por ejemplo, describe el hacinamiento de 300 prisioneros en un campo de Valladolid, sin camas, literalmente con lo puesto y cargados de piojos y sarna. Sin embargo, los militares franquistas calificaban de lujoso el trato que recibía el prisionero, sobre todo en cuanto a su alimentación. Un amigo mío, compañero, era del Casar de Talamanca, un tal Julián Moreno, pobrecillo, lo que dieron con él. Fue al basurero, a donde la ceniza y eso que había allí, y le cogieron comiendo cáscara de naranja. Me le cogen en la pared aquella de piedra con una perra gorda así, con las manos atrás y sujeto con una pierna. Cuando le caía la perra gorda, a cogerla otra vez, pero hasta que le cogía le arreaba. Yo, cuánto sufrí con aquel muchacho. Según este documento, se ataba de las manos a los prisioneros y se les colgaba del techo durante horas e incluso días. Un método que el propio coronel inspector pide que no se ponga en práctica, ya que afirma textualmente, da lugar a que los prisioneros hagan comentarios poco favorables al buen régimen del campo de concentración. Íbamos a confesarnos para comulgar. Eso es obligatorio. Entonces a mí me preguntaba, oye, ¿cómo es que tan joven tú has...? Bueno, ¿tienes malos pensamientos? No, señor, no tengo tiempo. Es que has hecho alguna cosa. Y por última hora, dice, tú has ido contra el régimen, tú dices cosas contra Franco. No, señor,
No, padre, no, no, señor, no, padre. Dice, oye, mira, tú quieres librarte de la y quieres ir a casa, pues dime si hay alguno entre vosotros que esté implicado contra Franco y todo eso. Y entonces yo me levanté. Esa inconsciencia de decir, padre, yo no he venido, he venido a confesarme, no a hacer un chivato. En cada campo de concentración existía un servicio de investigación criminal que corría a cargo de la Guardia Civil. Su visión era desenmascarar a aquellos prisioneros que hubieran mentido en sus primeras declaraciones y pudieran considerarse desafectos al régimen o responsables de delitos de sangre. En febrero del 39, a 2 meses del final de la guerra, el Estado Mayor de Franco dicta unas normas de obligado cumplimiento. Impone, entre otras cosas, dedicar 2 horas diarias a lo que se denomina educación moral y social. Los temas a desarrollar versarán sobre los siguientes postulados. Errores del marxismo. Criminalidad imperante antes del 18 de julio. ¿Por qué el ejército toma la labor de salvar la patria? El error en que han vivido a través de las mentiras de la prensa roja. El concepto de la España imperial y el orgullo de saberse fuertes y potentes por el hecho de ser españoles y solamente españoles. Pero además, la obligación del prisionero era cantar. El repertorio siempre era el mismo, himnos patrióticos y de falange. La misa semanal era otro de los deberes del prisionero. En los informes enviados al Estado Mayor abundan las referencias a las celebraciones religiosas en los campos de prisioneros. Prueba de la importancia que se les daba es una carta que envió a Franco, el jefe del campo de concentración del Burgo de Osma. Espectáculo soberbio, cuadro imponente de una majestad y grandeza que solo puede verse en la España del caudillo. El de 3.082 prisioneros de rodillas, con las manos cruzadas y discurriendo entre ellos 10 sacerdotes que distribuían la sagrada forma. Los primeros batallones de trabajadores se destinaron a obras consideradas de inmediata utilidad militar, como reconstrucción de puentes o carreteras. Pero pronto se utiliza a los prisioneros como mano de obra en fábricas, minas y empresas militarizadas, justificándolo en términos de trascendencia nacional. És que jo vaig estar 10 anys fora de casa. A mi l'exèrcit i els governs d'Espanya m'han tingut 10 anys esclavitzat. 10 anys. El que vaig passar, a veure, allà, deus-t'ho. A mi em van declarar pena de mort. Amb els altaveus, tothom als patis, i allà a cada racó d'escala hi havia una amb una verga, i garrotades perquè anessin baixant de pressa. I igual, que havia matat el jefe de telègrafos d'aquí Manresa, que jo, que no he matat a ningú, jo, què cony havia d'haver matat si era un criu? Què havia d'haver matat? Em declaraven que havia matat el jefe de telègrafos d'aquí Manresa. I cada vegada que deia que no, garrotada i burxada. I un cop... I de la sala 4 és allà on es tiraven tots, es mataven. Cada dia apareixien el dematí 10, 12 cadàvers que es havien tirat de dalt. Allà feien missa i et feien anar a missa per pobrots, tant si volies com no. Hi havia els regaters allà, amb la gorra vermella, que fotien cada cop, sense motius, només perquè, va, de pressa, vinga, i disfrutaven, picant. A picar, allà era el seu. Allà no eres ningú, allà eres un animal. El pis que estava amb nosaltres, d'allà se n'emportaven cada nit 6 o 7. Ja ho sabíem, que se'ls emportaven per matar-los. I quan veies que t'acostaven, deies, si tu creus, tu. Estamos ahí cerca de 20.000. Y claro, había lagartos por todos los lados, con una piedra los aplastaban y se los comían crudos. Y alfalfa, yo me acuerdo comer alfalfa. Llegó a pesar 38 kilos. Y allí te torturaban, me llevaban a una habitación que no tenía luces, nada más que una luz amarilla, pero para que estuviera que tétrico, y en las paredes había sangre. Y trataban a la gente tremendamente mal, eran durísimos con todos nosotros. Eran procedimientos muy bárbaros, y una de las cosas que era más dura era que desnudo te tumbaban sobre una mesa y en las nalgas
te daban con un vergajos de estos de goma, te daban y decían, no queremos que nos digas nada, eso el primer día. Y al día siguiente te cogían otra vez y sobre esa carne macerada seguían macerando, te irían pegando golpes, y aquello era irresistible, ¿no? Porque ya te digo, luego llegó un momento que tenías toda la trasera, la tenías macerada, y sobre ahí te golpeaban y saltaba la sangre y todo, ¿no? Al director de la cárcel, cuando me preguntaba por qué luchas tú, yo le decía, por una sociedad donde no le pueden hacer a usted lo que usted me está haciendo a mí. Una dictadura no dura tant si no hi ha delació. Això està recollit per aquest informe que es diu Causa General, i aquí en teniu un que és molt típic. Doña María Pascual Tal, esposa d'aquest individu, diu que su esposo fue asesinado el día 26 tal por los de la FAI y en particular por fulano y sutano. Bé, així és com funcionava, diríem, la delació, i evidentment doncs a la gent que estava en aquestes llistes, en aquests documents, doncs evidentment la repressió era directa i immediata. Doncs la causa aquesta general és un document que és molt interessant perquè és on hi ha recollit tots els, diríem, les delacions que hi han hagut durant la dictadura i tal. Qui delatava? Bàsicament l'alcalde, la gent de Falange, la Guàrdia Civil i el capellà. I tornem una altra vegada en el tema del paper de l'Església. I per què es delatava? No només per qüestions ideològiques, sinó bàsicament per enriquir-se. Per què? Perquè els que eren condemnats se'ls hi expropiava la casa, se'ls hi expropiava el terreny, se'ls hi expropiava el patrimoni i, per tant, la guerra civil va ser, de fet, una guerra per enriquir-se uns quants. Un tema que s'hauria d'estudiar més a fons, però hi ha molt bona bibliografia, és el tema de la repressió a través dels tribunals. Aquí cito tres aspectes molt concrets. El Tribunal Especial de Repressió de la Maçoneria i el Comunisme del 1940, que en 14 anys va conduir més de 60.000 processos, molts condemnats per francmaçoneria, per comunisme, la pena era de 12 anys i un dia, o directament afusellats. Però, important, aquest tribunal, a l'any 63, abans dèiem que el discurs de Franco, el discurs feixista, va adaptant-se a la nova situació, es crea el TOP, el Tribunal d'Ordre Públic, i el 74% dels casos va acabar en condemna. Doncs bé, què passa amb aquest tribunal? A l'any 77, el rei Joan Carles es dissol el TOP i apareix l'Audiència Nacional, que segueix vigent. Doncs bé, 10 dels 16 jutges que hi havien en el TOP són a l'Audiència Nacional. Entendreu, per tant, perfectament per on va la justícia d'aquest país, per què es jutja qui es jutja i per què no es jutja a qui s'hauria de jutjar. Segon aspecte, la corrupció. Molt important. La corrupció no és que n'hi hagués molta, és que la corrupció va salvar el règim. Per què? Si tu tens els sotmesos corruptes, els tens agafats per on més fa mal. És a dir, si descobreixes, si dius, en certa manera, fas present que estan sent corruptes, doncs, evidentment, els poden condemnar. Què passa? És la manera, precisament, de que el règim es mantingui. Aquí podem afirmar absolutament que el franquisme va institucionalitzar la corrupció. Fixeu-vos-hi que, segons els càlculs de Mariano Sánchez, el capital social de el grup del Pardo, Franco i família, superava els 100.000 milions de pessetes quan va morir el dictador. Això, en euros actuals, serien uns 6.815 milions d'euros. Com podeu entendre, amb un sou de cap d'estat, per alt que sigui, no s'arriba a acumular aquesta riquesa. El llibre aquest, Per què fracassen els països, és molt interessant des d'un punt de vista de la teoria política, perquè parla de dos tipus d'institucions, les inclusives i les extractives. Doncs bé, la idea és que, en el cas d'Espanya, la dictadura és extractiva. Què volem dir amb això? Volem dir que tots aquells que anaven, que havien estat en contra Franco, quan se'ls agafava, quan se'ls afusellava, quan se'ls tancava a la presó, el que es feia era se'ls robaven el patrimoni, la renda, les riqueses, etc, etc. Per tant, per això diem que és una dictadura extractiva. És a dir, les institucions econòmiques que es van crear per enriquir-se els que eren addictes al sistema. Per què no es podia lluitar contra això? No hi havia partits polítics, no hi havia llibertat de premsa, els jutges no eren independents, evidentment, tot estava lligat
todo lo dejó atado y bien atado, i per això encara dura avui en dia. La corrupció no produeix riquesa. Per què? Perquè si hi ha corrupció no s'inverteix de manera productiva, s'evita la lliure competència, incentiva els que no innoven, sinó els paràsits, etc. Hi ha un element molt important a subratllar, penso, que és que els recursos no s'inverteixen en elements productius, sinó en elements especulatius. I aquesta és una de les grans diferències entre Catalunya i la resta d'Espanya. Aquí s'ha invertit en indústria. A la renda d'Espanya s'invertia en bons de l'Estat. Per què? Perquè els bons de l'Estat rendien més que no la indústria. És una de les grans diferències que en Josep Fontana posa com a el per què Catalunya no ha encaixat amb la resta del país. I, en part, la corrupció desprestigia el sistema. Tots són dolents, tots són lladres. Per tant, si els de dalt roben, doncs nosaltres també. Per tant, aquesta mena de desconfiança en les institucions avui dia està present absolutament. I un exemple actualíssim. Per què per cada 1.000 metres quadrats de superfície de carretera construïda el cost d'Espanya és 160.000 euros i el d'Alemanya 87.000? Per què és pràcticament el doble les carreteres d'Espanya? Com es va enriquir el caudillo? Aquí teniu alguns exemples. A l'any 40, és a dir, un any després d'acabada la guerra, Franco tenia a la compte corrent 34 milions de pessetes, és a dir, uns 388 milions d'euros del 2010. D'on ho va treure, això? Exemples concrets. Es va apoderar d'un carregament de cafè que el Brasil va donar per intentar pal·liar part de la fam, etc etc, i doncs després se'ls va vendre. Per tant, aquesta és la manera d'actuar de nuestro generalísimo. O el sobresou. La Companyia Telefònica Nacional d'Espanya pagava mensualment el que eren actualment 114.000 euros. O el Pazo de Meirás, conegut perquè doncs, recentment finalment ha tornat a pertànyer a l'Estat. Va adquirir una finca de 1.200 hectàrees a Arroyo Molinos, etc. Com que totes les institucions anaven per la mateixa finalitat d'enriquiment, doncs, per tant, es podien saltar qualsevol mena de llei que pogués existir per beneficiar amb aquesta gent. O el Palau de Cornide a Corunya se'l fa comprar per un amic, després l'amic aquest el regala a la doña Pilar i, per tant, torna a Franco. Els regals, molt interessant, es calcula amb uns 4.000 milions de pessetes els regals que la gent que anava a veure Franco li havia de fer, perquè havien de ser d'or, de plata, d'unes categories determinades, i això també, evidentment, va enriquir. No diguem les joies de la Carmen Polo, sabem que una habitació folrada, 40 columnes de 20 calaixos, són molts calaixos plens de joies, or, plata, pedres precioses, sabent que els joiers havien fet una mena d'assegurança per quan venia la senyora Carmen Polo, doncs tots tancaven i alguns sí que van arribar a pagar, però es pagava amb diner públic. Per tant, aquesta corrupció desviava també diner que havia d'anar a ensenyament, diner que havia d'anar a sanitat, el desviava precisament cap a aquesta gent. En conclusió, quan mor Franco, se li calcula amb milions d'euros el que hi havia arribat a acumular. Però no només ell, sinó que hi ha tota una altra rista de rics de Franco que s'haurien de jutjar, condemnar i que tornessin els diners a l'erari públic. Hi ha un cas, perquè vegueu, un dels exemples és les portes giratòries. Deixes de ser ministre i passes a ser assessor d'una empresa, això passa actualment també, Franco segueix present, el franquisme segueix present. En el cas de Fraga Iribarne, que és catedràtic de dret, va passar a ser directiu de Cervezas El Águila i la Unió Racinera Espanyola, el qual, com podeu veure, el Fraga era superexpert en la fabricació de cervesa i de resines. Ministres de Franco que van passar al sector bancari, i aquí teniu una sèrie de noms que es van fer superrics. El Joan Marc és un dels grans finançadors de la Guerra Civil, el Pedro Barría de la Maza amb el tema de les hidroelèctriques i actualment Naturgy, per tant, moltes de les empreses actuals, igual que el José Luis de Oriol i Uri Wen i el José María de Oriol i Urquijo amb Iberdrola, Julio Ramón Muñoz Ramonet, que va ser el propietari del Ritz, del Siglo, de l'Àguila, etc. I té una casa que últimament aquí a Barcelona se n'ha parlat bastant pels quadres que tenia i que se n'havia de fer amb ells. O aquí teniu el Pedro Maú de les cerveses, el Coca de la banca, el Benús de la construcció, el Félix Duarte de la construcció, etc.
I no diguem els escàndols de Sofico, Matessa i moltíssims que hi han hagut en aquest període. Això és el franquisme. L'estraperlo era la manera de, una de les maneres de fer aquesta corrupció. Amb qui beneficiava? Evidentment, els estraperlistes. A qui perjudicava? A la gent. Fixeu-vos, un quilo de sucre costava 1,90 a preu regulat, a l'estraperlo 20. Un litre d'oli 3,75, al mercat negre 30. Per tant, el gran estraperlo és el que van fer militars, el mateix Franco, la seva dona, el germà de Franco, la germana, etc etc, i tots es van enriquir. Aquesta és la base del franquisme. Ho tenien molt clar on anaven i cap a on anaven. Hem parlat de terror, hem parlat de corrupció, ara anem a parlar de mentides. Quines són les principals mentides que sobre la dictadura de Franco s'han dit? Primera, que ens va lliurar de la Segona Guerra Mundial. Fals. Franco hi volia entrar. En canvi, Hitler no va voler enemistar-se amb Petain ni va poder pagar el que Franco volia. Què volia Franco a canvi d'entrar? Gibraltar, el Marroc, una part d'Algèria, una part de la regió sahariana, el Golf de Guinea. Hitler és el que, en principi, no va voler perquè Franco sí que tenia interès. Però el que sí sabem és que Churchill també estava interessat en que no entrés. I aleshores es va pagar 6,5 milions de lliures de l'època a militars i assessors de Franco per a que li diguessin que no entrés en la guerra. Per què? Perquè si Franco entrava en la guerra, probablement Gibraltar quedaria a mans espanyoles o alemanyes. I per tant, Gibraltar, que en aquell moment tenia una importància fonamental i la segueix tenint, mantenir Gibraltar sota el domini anglès, doncs, i aquest llibre es dedica precisament a això, a parlar dels soborns que van patir molts ministres i sobretot militars per convèncer a Franco de que no entrés en guerra. Franco no va crear la Seguretat Social, com es vol dir. El que sí va fer va ser unificar moltes assegurances. Per què? Quan comencen aquest règim de Seguretat Social? El 1883, amb Francisco Silvela, la Llei d'Accidents de Treball, l'Institut Nacional de Previsió, el Retiro Obrero, l'Assegurança Obligatòria de Maternitat. És a dir, molt abans ja hi havia una sèrie de prestacions, bàsicament l'últim d'ells per les dones, per la classe obrera. Per tant, Franco no és el creador. Tampoc va crear el sistema públic de pensions. L'ajudes a famílies nombroses ja ve de l'any 26, una mica abans. Precisament, l'increment de la despesa social, Franco va ser la que la va parar. Per tant, és tot el contrari dels mites que s'estan dient. El que sí que va integrar les diferents assegurances i, clar, si li va posar el nom de Seguretat Social, doncs, clar, Franco la va crear. Franco no va crear la xarxa de pantans. Això potser pot estranyar una mica perquè el nodo de l'època estava sempre ple d'inauguracions de pantans. Va ser durant la Segona República que es va fer el Pla Nacional d'Obres Hidràuliques a partir de l'Ecio Prieto, del PSOE, i per tant és aquest pla el que es desenvoluparà sobretot a partir dels anys 60. I per això es veuen moltes inauguracions per part de Franco. Però de fet, tot el que és la planificació de convertir terres de secamp regadiu, la planificació dels canals, dels embassaments, etc., és el Pla General de Canals de Rec i Pantans, aprovat el 1902, que és el nomenat Pla Gasset. Fins i tot el Pla Badajoz, que és una de les grans propagandes del règim, havia començat abans de la guerra, es va paralitzar per culpa de la guerra i es va reprendre posteriorment enviant-hi, bàsicament, famílies afectes al règim. Però aquesta també era una altra de les discriminacions importants. Com sabem de que no hi ha hagut aquesta mena d'embassaments creats per Franco? Fixeu-vos en aquestes dades. Del 1923 al 52, com va creixent anualment la taxa de metres cúbics del 30 al 35, el 23,8%, i en canvi del 40 al 52, només el 3,7%. Per tant, és fals que Franco fos el gran creador de les terres de regadiu. El que sí que és cert és que a partir dels anys 60 es posen en funcionament. Franco no va crear les vacances pagades. Això també ve de lluny. Ja el govern del Maura del 18 va començar a pagar els funcionaris. La llei del contracte de treball del 31 també hi havia vacances durant 7 dies. La dictadura va reafirmar, evidentment, aquests 7 dies. A l'any 76 s'amplia a 21 i a l'any 80 a 30 dies actuals. No va crear els habitatges de protecció oficial.
Això ja el 1911, ja la llei per al foment i la millora de cases barates, el fons 13. El que s'intenta dir és, atenció, que la major part dels mites sobre els quals es va crear un discurs favorable a el gran miracle espanyol, a com havia progressat, etc, etc, són simplement falsos. El mite de l'austeritat. És cert que Franco menjava d'una manera senzilla, però la idea aquesta de l'austeritat és falsa. Aquí teniu simplement aquestes dades, que abans de la guerra Franco cobrava 2.429 pessetes, el 35, 5 anys més tard, el 40, ja tenia 34 milions de pessetes. Això, evidentment, Franco va passar de cobrar 30.000 a l'any com a general a cobrar més de 700.000 com a cap d'estat. Per tant, d'austeritat, res de res. El tema de l'atur. És que en Franco no hi havia atur. Fals. Simplement pensem en els 2 milions de gent que va emigrar a Alemanya i França i pensar que les enquestes sobre població activa no comencen en sèrio fins pràcticament als anys 70. Per tant, doncs, és fals que en Franco no hi hagués atur, sinó tot el contrari. Gràcies precisament amb aquesta gent que va marxar i amb les remeses de divises va ajudar moltíssim, juntament amb els préstecs d'Estats Units i finalment el turisme, van ser els grans motors del creixement econòmic espanyol. Franco, òbviament, no va impulsar la industrialització a Espanya. Aquesta venia, evidentment, de lluny i, per tant, doncs, es va fer creure que Franco havia aconseguit un increment d'un 7%. La realitat és que fins pràcticament als anys 70 no es va assolir el nivell que hi havia als anys 30 i pico. En Franco es va passar gana, molta. Es diu que no es va passar gana, és fals. Les cartilles de racionament, sabem que la població, evidentment, per, entre d'altres coses, com hem dit, l'extraperlo, doncs no podia comprar productes bàsics, etc. Les racions de les cartilles de racionament eren mínimes. Per tant, l'autarquia, i no l'aïllament exterior, com diu Pío Moa, l'autarquia va ser una dels grans culpables d'aquesta manca de productes i d'aquesta fam que es va passar. I Franco no va crear ni Iberia ni Telefònica, havien estat creades molt abans. I aquests són alguns dels grans mites, simplement hem citat pràcticament l'enunciat. L'altre gran component és el tema del nacionalcatolicisme. És a dir, quan acaba la Segona Guerra Mundial amb el triomf sobre els feixismes, Franco canvia de discurs i es basa en dos grans pilars que són, per una banda, Falange i el nacionalisme, per una altra banda, l'Església, amb aquest catolicisme pràcticament medieval. Va ser el nacionalcatolicisme la ideologia del franquisme o aquest no va tenir una ideologia pròpia? Rere els diferents debats i interpretacions del règim de Franco, el que s'intenta és respondre una qüestió cabdal. Com un cop d'estat es transforma en un govern legítim. El nou estat es va atribuir un caràcter fundacional i es va disposar a construir un ordre polític diferent al democràtic. Bona mostra d'això va ser l'extraordinària concentració de poder que es va donar en la persona de Francisco Franco. Des de l'1 d'octubre de 1936 i fins a la seva mort, va ocupar la prefectura de l'estat, de l'exèrcit i del partit únic, fins al 1973, la del govern, i s'afegia la suprema potestat de dictar normes jurídiques de caràcter general. A més, com qüestionar les idees d'un home enviat per la providència a qui l'apòstol Santiago havia ajudat en persona a les batalles? Es va establir així una dictadura sobirana que es va atribuir un caràcter constituent. Això va suposar traslladar la sobirania del poble a l'Estat, suprimir els drets fonamentals dels ciutadans, acabar amb la divisió de poders i establir límits mal definits per l'exercici del poder, el que li permetia fer ús de l'arbitrarietat en aquelles ocasions que estimés oportunes. Parlem, doncs, d'un mite fundacional, el d'un règim polític arribat al poder que després d'un cop insurreccional i una guerra civil de 3 anys va saber i poder estar al capdavant de l'Estat durant més de 3 dècades. Tota relació de dominació que volgués perpetuar-se com a tal necessitava despertar i fomentar entre la gent la creença en la seva legitimitat. Des del mateix començament de la guerra, la futura dictadura va necessitar configurar un entramat simbòlic, una mena d'ideologia,
per tal de conformar la seva legitimitat, és a dir, convertir el poder en autoritat. Els elements que entrarien en joc eren múltiples i complexos: cerimònies i ritus, festes i celebracions, necessitats providencials i reelaboracions de la història, martiris i epopeies, símbols i emblemes, discursos i narracions, ciutats i monuments. La finalitat de tot plegat era clara: establir una nova realitat ideal en la qual la totalitat de la vida de la nova Espanya cobrés sentit subjectiu. Com i a través de què un règim imposat, dictatorial i repressiu, un règim que va exercir la violència durant quasi 40 anys i que s'havia originat amb un cop d'estat contra el sistema democràtic, convertit en guerra gràcies al suport de Hitler i Mussolini, com aquest nou estat va quedar legitimat? El mecanisme bàsic fou la construcció simbòlica del franquisme al llarg del seu camí fundacional, basada en dos pilars: un nacionalisme espanyolista radical amb vocació imperial i un catolicisme integrista. Aquest potent arsenal simbòlic, promogut principalment per l'elit governant, va ser inventat per tal de justificar l'existència i les accions del poder a través d'una col·lecció d'històries, cerimònies, insígnies i formalitats de tota mena. Quina idea el franquisme va conformar sobre si mateix com a requeriment per justificar la seva arribada, implantació i durada en el poder? Quina idea es va donar del que havia de ser la nova Espanya i quines accions concretes van realitzar per a construir-la? Sembla ser que l'univers simbòlic franquista comença i acaba en un extremat nacionalisme, ja que gran part de la cosmovisió elaborada va tenir a veure amb les definicions del que era Espanya. Els diferents grups que van conformar el franquisme, els monàrquics alfonsins, els tradicionalistes carlistes, la Falange, bona part de l'exèrcit i de la institució eclesiàstica, van intentar imposar la seva pròpia idea del que havia de ser Espanya. L'aixecament no tenia en principi un perfil polític definit. De fet, es volia acabar amb tot el que representava la república i la democràcia, fer-se de forma ràpida amb el control de l'Estat i instaurar un directori militar similar a l'establert per Miguel Primo de Rivera. Dues idees bàsiques eren compartides pel conjunt dels rebels. La primera, el nacionalisme espanyol historicista i unitarista oposat a la descentralització autonomista o secessionista. Per als ultraespanyolistes, l'heterogeneïtat era un signe de feblesa i per això calia erradicar-la, tant en el vessant polític com en l'ideològic, el cultural o el lingüístic. I en segon lloc, un anticomunisme genèric que repudiava tant el comunisme en sentit estricte com el liberalisme democràtic, el socialisme i l'anarquisme. Tot i que el projecte polític que sortiria del Alzamiento era en aquells primers moments una incògnita encara no perfilada, un feroç nacionalisme messiànic, ple de mites i símbols, comú a tots els revoltats, començava a configurar des del principi una retòrica salvacionista en què el recurs al rescat de la pàtria apareixia reiteradament com el motiu últim des del qual legitimar el cop que es portava a terme, tal com mostraven els comunicats inicials dels generals Mola i Franco. El mínim comú denominador entre tots ells es trobava, doncs, en el profund nacionalisme que determinava la necessitat de redimir la pàtria. Havia arribat l'hora d'Espanya, l'hora històrica i decisiva en la qual el país podia salvar-se. Tot el que era diferent, el que discrepava, no podia formar part del projecte de la nova Espanya del franquisme. Les autoritats del nou estat van considerar una autèntica necessitat política l'extirpació total dels valors constitutius de l'esperit dels nacionalismes perifèrics per tal de reconstruir la unitat nacional espanyola trencada, segons ells, amb la concessió dels estatuts d'autonomia. El mite redemptorista, segons el qual
el que es jugava a la guerra era la pròpia existència de la nació, mortalment amenaçada i disposada a ser rescatada, estructurava les posicions i els discursos dels diferents sectors que recolzaven el cop i anaven plegats a la guerra. Però Espanya no era el mateix per als diferents grups que formarien el règim vencedor. Poc tenien a veure en el seu sentit últim la Guerra Santa i la Croada en la qual lluitaven els carlins o que encoratjaven els bisbes des dels púlpits de les esglésies amb aquella altra creuada secular de la qual parlava Falange o a la que el mateix Franco s'havia referit en els seus comunicats inicials, una croada amb minúscules i sense connotacions religioses que traspuava un amor devocional a Espanya. Considera't soldat d'una croada que posa a Déu com a fi i en ell confia el triomf, havia escrit Falconde al devocionari per a ús dels requetès. Falange espanyola creu decididament en Espanya. Havia sentenciat José Antonio convertint Espanya en una mena de deïtat. En definitiva, un profund nacionalisme impregnava la retòrica d'aquella guerra salvadora i redentora. Des d'un punt de vista ideològic, els orígens del franquisme cal situar-los en la reacció que es va experimentar a tota Europa contra els avenços de la democràcia i del socialisme. La democràcia espanyola, la Segona República, podia ser fràgil i fins i tot cometre nombrosos excessos de radicalisme o de sectarisme. Però no hem d'oblidar que Espanya, com a la resta d'Europa, s'havia anat forjant un pensament ideològic nacionalista capaç d'aglutinar, cohesionar i legitimar tots els sectors enemics de la democràcia. El tret més distintiu de la dictadura franquista seria precisament el seu caràcter de dictadura nacionalista, en el doble vessant d'antidemocràtica i essencialista. No és per atzar que les tropes feixistes de la Guerra Civil s'anomenessin precisament nacionals. Podem anomenar aquest nacionalisme nacional-catolicisme i podem constatar l'alt grau de feixistització del conjunt ideològic resultant. Les dues tendències espanyolistes guanyadores de la Guerra Civil, la feixista i l'ultraconservadora catòlica, que podem simbolitzar perfectament amb l'eslògan «Por el imperio hacia Dios», esdevingueren el nucli central de legitimació ideològica de la Nueva Espanya. Aquest discurs nacionalista constituirà el punt de trobada ideològic entre les principals forces polítiques identificades amb el bàndol franquista. Tots els qui es varen identificar amb el règim foren igualment responsables de la construcció i imposició d'una idea d'Espanya uniforme, essencialista, eterna i excloent. I tots ells varen col·laborar en la destrucció del més directe precedent de l'Espanya democràtica i autonòmica actual. Com a dictadura nacionalista, excloent i antidemocràtica, va contribuir decisivament a desprestigiar la idea d'Espanya. Consegüentment, fou el règim polític que més ha fet històricament en la línia de debilitar la nacionalització dels espanyols. El franquisme fou el producte conscient d'un seguit d'actors polítics i socials que varen trobar en el nacionalisme espanyol la millor resposta possible als reptes de la societat moderna, sobretot els relatius a la democràcia política, la igualtat social i la pluralitat nacional. L'estat franquista és un conjunt de formes institucionals on coexisteixen els elements feudal-absolutistes amb els feixistes en les estructures capitalistes. El conjunt d'aparells estatals es troba sota la dominació d'una legitimitat despòtica en la qual no només es destaca l'arbitrarietat jurídica, sinó també considerables trets teocràtics. Vet aquí les peces que varen constituir el poder franquista. Anem a veure els poders i com es tradueixen operativament. El poder atorgador ve donat pel cap d'estat, Franco. El dissuasor, per l'exèrcit i les forces de seguretat. El legitimador, per l'església. El mantenidor, pels terratenents i les oligarquies financera i industrial. El transmissor, per les elites locals, caciquisme i classes mitjanes rurals. El gestionador,
pels estrats superiors de la burocràcia estatal, el resonador per les Corts, el Consejo Nacional del Movimiento, el Consejo del Reino, directrius de premsa, ràdio i televisió, l'enquadrador per els jerarques i la burocràcia del sindicat vertical i el decisor pels ministres, subsecretaris i directors generals. El Generalísimo de los Ejércitos de Tierra, Mar y Aire, cap de l'Estat, cap del govern, fins al 1973, quan l'almirall Carrero Blanco ocupa el lloc de president del Consell de Ministres, i cap del Partit Únic, només és responsable ante Dios i ante la història, segons diuen els estatuts de Falange. Durant 40 anys, Franco ha estat una mena de suma pontífex amb poders absoluts. El totalitarisme militar religiós, concentrat en la persona de Franco, és la reproducció ampliada del totalitarisme religiós i militar dels reis espanyols de l'edat mitjana. Una de les claus per a l'anàlisi de la societat espanyola contemporània és la imbricació del que és religiós i del que és militar en el si de la gran propietat de la terra i de la seva organització en forma d'estat. Des dels reis medievals fins a Franco, és Déu qui dona el govern al cap de l'estat espanyol. Per això, les monedes duien la inscripció Franco, caudillo de España, por la gracia de Dios. La legitimitat teocràtica del general Franco comença a consolidar-se en plena guerra civil en definir-la com a croada. Segons l'historiador oficial del règim, Ricardo de la Cierva, foren els bisbes els qui varen fer servir el terme croada ja a l'agost del 1936 com a interpretació ideològica de la Guerra Civil. Però el propi Franco, des de l'emissora de Tetuán de la Guàrdia Civil, va enviar missatges on feia servir la paraula croada. La leyenda que ordena incorporar a sus monedas caudillo de España por la gracia de Dios nace en primer lugar de su deseo de equiparar su caudillaje a la realeza de los siglos áureos. Esta es la misma razón de su insistencia en recabar el regio patronato que necesita además para el control político de la jerarquía y en exigir los detalles del protocolo tradicional en la monarquía, como el palio y otros signos externos. La jerarquía eclesiástica y el propi papa Pius XII fonamenten aquesta legitimitat teocràtica. Vet aquí el telegrama i el missatge de Pius XII a Franco l'1 i el 10 d'abril de 1939. Elevando nuestro corazón al Señor, agradecemos sinceramente a vuestra excelencia deseada victoria católica España. Hacemos votos porque ese queridísimo país, alcanzada la paz, reemprenda con nuevo vigor la vieja y cristiana tradición. Con inmenso gozo nos dirigimos a vosotros, hijos queridísimos de la católica España, para expresaros nuestra paterna congratulación por el don de la paz y de la victoria con la que Dios se ha dignado coronar el heroísmo de vuestra fe y caridad probado en tantos y tan generosos sufrimientos. La respuesta de Franco va en la mateixa línea. Intensa emoción me ha producido paternal telegrama vuestra santidad con motivo victoria total de nuestras armas que, en heroica cruzada, han luchado contra enemigos de la religión, la patria y la civilización cristiana. Es volia, de fet, anar més enllà del restabliment de l'ordre. Beneïts pel bisbe Enric Pla i Daniel, que proclamava que aquesta no era una guerra, sinó una cruzada contra el comunismo para salvar la religión, la patria y la familia, com diu en la carta pastoral del 30 de setembre del 1936, els insurrectes volien fer creu i ratlla, com molt bé exclamava joiosament José María Pemán. Los incendios de Irún, de Guernica, de Lequeitio, de Málaga o de Baena son como quema de rastrojos para dejar abonada la tierra de la cosecha nueva. Vamos a tener, españoles, tierra lisa y llana para llenarla alegremente de piedras imperiales. Els dirigents dels insurrectes no només volien frenar l'avanç de la revolució, liquidar la república i el parlamentarisme, sinó establir un règim autoritari
que es remuntés als reis catòlics. Franco volia esborrar el segle XIX de la nostra història, ja que el considerava culpable de tots els mals. Per això va retrotreure les institucions a formes similars a les de la monarquia absoluta. Però també abominava el segle XVIII per enciclopedista i corrupte, i el segle XVII per haver acceptat la derrota militar. En un discurs davant les Corts, Franco repetia que Espanya ha permanecido tres siglos entre la vida i la muerte, i l'eina fonamental per a crear el nou estat era la repressió, un sistema que entroncava amb la Santa Hermandat i la Inquisició. Amb el suport de la jerarquia eclesiàstica, Franco va anar argumentant el seu poder teocràtic. Dios ha confiado la vida de nuestra patria en nuestras manos para dirigirla, deia el 1937. Isidro Gomà, cardenal primat d'Espanya, deia el 3 d'abril de 1939: Dios ha hallado en vuestra excelencia digno instrumento de los planes providenciales sobre la patria. El nomenament dels propis bisbes passa a dependre de la voluntat de Franco. Aquest dret, oficialment reconegut pel Vaticà, l'exerceix amb tota espectacularitat, ja que els bisbes nomenats han de fer, en presència de Franco, el següent jurament: Ante Dios y los santos evangelios, juro y prometo, como corresponde a un obispo, fidelidad al Estado español. Juro y prometo respetar y hacer que mi clero respete al jefe del Estado y al gobierno establecido según las leyes españolas. Juro y prometo, además, no tomar parte en ningún acuerdo ni asistir a ninguna reunión que pueda perjudicar al Estado español o al orden público, y que haré observar al clero un comportamiento parecido. Estando atento al bien y al interés del Estado español, me preocuparé de impedir todo mal que pueda amenazarle. Persones properes a Franco descobreixen ben aviat els seus aires teocràtics. El mariscal Petain va dir d'ell: aquest Franco no s'hauria de creure que és el cosí de la Mare de Déu. Això ho va dir després de l'entrevista que varen tenir a Montpellier el 13 de març del 1941. Alguns intel·lectuals espanyols admiradors del nazisme, com Javier Conde, intenten donar consistència teòrica al caudillaje. Per a Conde, la rebel·lió militar del 36 és una missió cristiana ante Dios, i per tant, l'ordre jurídic de la dictadura no és nada más que la idea cristiana de justícia superpuesta a un programa de postulados históricamente singulares. Vet aquí algunes argumentacions teocràtiques. Hemos podido culminar un periodo de paz y de prosperidad sin precedentes en nuestra historia, porque la fe en una doctrina que tenía su luz en el sentido cristiano de nuestra tradición ha iluminado nuestra empresa. De Franco en el discurs a les Corts el 22 de novembre del 1966. Ningún governante en ninguna época de nuestra historia ha hecho más por la Iglesia Católica que vuestra excelencia, porque Dios conocía bien vuestra rectitud de intención al lanzaros a la guerra en defensa de la fe y de la independencia de España. No solo os concedió la victoria de 1939, sino que os inspiró la prudencia política necesaria para librarnos de las peripecias de la Segunda Guerra Mundial. Ho deia l'almirall Carrero Blanco adreçant-se a Franco el 7 de desembre del 1972. El 38 aniversario de la exaltación de Franco al puesto de jefe de Estado constituye un signo imborrable en la historia de la Iglesia contemporánea por un doble motivo: por la perseverancia, singular durante esta época, con la cual un hijo de la Iglesia ha intentado proyectar en la vida pública su condición de cristiano y la ley de Dios, y por las manifestaciones hechas sobre él por los papas y los obispos, los cuales, teniendo en cuenta su contenido y también su unanimidad y persistencia, difícilmente podrán encontrarse en relación con ninguna otra persona viviente durante los últimos siglos. Nosotros, al fin, hemos contemplado a Dios presente otra vez en vuestra historia. La ejemplaridad personal del gobernante que da culto a Dios
entrega su espada a Cristo, pone la patria en las manos del apóstol Santiago, la consagra al corazón inmaculado de María, hace ofrenda de la nación con reiteración a Jesucristo en el Santísimo Sacramento y legisla y gobierna con inspiración cristiana y con la intención puesta en el bien integral del pueblo. Udelle Guerra Campos, obispo de Cuenca. El que és militar i el que és religiós no són només els trets principals de la dictadura com a conjunt d'institucions, sinó que també constitueixen les característiques predominants en la personalitat del mateix Franco i en la seva obsessió per anomenar-se i fer-se anomenar caudillo. Es concentren els dos elements en la seva accepció més agressivament feudal. Nacionalisme extrem i catolicisme medieval és el que defineix el nacional-catolicisme. Davant del catolicisme que havia de definir l'establiment de l'ordre polític, social i cultural que reclamaven els diferents sectors de la dreta contrarrevolucionària i l'Església, Falange, per la seva banda, recorria al principi de la nació, una nació compatible amb el component catòlic i abocada a exhibir aquesta compatibilitat de manera creixent segons s'anés configurant el règim, però una nació que estava deificada i sacralitzada. La pàtria és una unitat total en què s'integren tots els individus i totes les classes. La pàtria no puede estar en manos de la clase más fuerte ni del partido mejor organizado. La pàtria és una síntesis trascendente, una síntesis indivisible con fines propios que cumplir. Y nosotros lo que queremos es que el movimiento de este día y el Estado que cree sea el instrumento eficaz, autoritario, al servicio de una unidad indiscutible, de esa unidad permanente, de esa unidad irrevocable que se llama pàtria. Els substantius i adjectius utilitzats resulten prou eloqüents. Unitat total, síntesi transcendent, síntesi indivisible, unitat indiscutible, unitat permanent, unitat irrevocable. Noms i epítets per definir la nació convertida en un principi deificat al voltant de la qual organitzar el futur estat posat al servei de les destinacions supremes de la pàtria. A partir d'aquest discurs fundacional, líders i intel·lectuals falangistes predicarien la bona nova nacional de la religió política falangista que salvaria Espanya. I aquest era el discurs de la Falange. Falange española cree resueltamente en España. España no es un territorio ni un agregado de hombres y mujeres. España es, ante todo, una unidad de destino, una realidad histórica, una entidad verdadera en sí misma, que supo cumplir y aún tendrá que cumplir misiones universales. Por tanto, España existe, primero, como algo distinto a cada uno de los individuos y de las clases y de los grupos que la integran. Segundo, como algo superior a cada uno de esos individuos, classes i grups i aún al conjunto de todos ellos. El primer dels 27 punts programàtics de la Fet i de les Jons aprofundia en la divinització de la pàtria. Diu, creemos en la suprema realitat d'Espanya. Fortalecerla, elevarla y engrandecerla es la apremiante tarea colectiva de todos los españoles. A la realización de esta tarea habrán de plegarse inexorablemente los intereses de los individuos, de los grupos i de les classes. I aquest és el discurs de Acció Espanyola, revista catòlico-monàrquica que recollia i divulgava textos sobre la legitimitat de la sublevació, on Eugenio Montes afirmava «Toda la història espanyola és, en el más ambicioso sentido del vocablo, historia eclesiástica. El idioma castellano, dijo Carlos V, ha sido hecho para hablar con Dios. En verdad, la historia de España es la historia de ese coloquio infinito». És que en la història d'Espanya no és possible divorciar els dos poders eclesiàstic i civil. Església i Estat han de cooperar al compliment del destí hispà, apuntava Zacarías García Villada, un dels col·laboradors habituals d'Acció Espanyola. Des de l'abril de 1939 es van prodigar les celebracions de la Victòria,
les oracions pels caiguts, les exaltacions del caudillo, projectes i construccions de monuments, ritus i cerimònies, lleis i reformes, des de les quals donar forma tangible a la nova Espanya que, un cop salvada a través de la guerra, s'imposava sobre tot el territori nacional. Subjacent a tota la parafernàlia ritual i a les mesures polítiques que conformarien el nou estat, destacaria sempre un pressupost implícit, la victòria en la Guerra Civil, a través de la qual el nou règim accedia al poder, no era un fet militar fortuït. Era la redempció de la pàtria, que després de tants anys de decadència i perill mortal, ressorgia de nou gràcies al sistema polític franquista. Els 3 anys de Guerra Civil, que tanta mort i dolor havien causat, es transmutaven en una lluita definitiva i final, en una guerra inevitable i necessària que, indefectiblement, i en tant corol·lari d'un llarg cicle històric, culminava en la salvació d'Espanya. I d'aquí es derivava una important font de legitimació per a l'incipient règim polític. En mitificar la seva cruenta fundació, el nou estat franquista trobava un inesgotable planter legitimador emparant-se en la seva salvadora victòria. Ho exposava de forma contundent el propi Franco en unes declaracions a l'agència Havas realitzades durant el 2n any de la guerra. La guerra d'Espanya no és una cosa artificial, apuntava el caudillo. És la coronació d'un procés històric. És la lluita de la pàtria amb l'antipàtria, de la unitat amb la secessió, de la moral amb el crim, l'esperit contra el materialisme, i no té altra solució que el triomf dels principis purs i eterns sobre els bastards i antiespanyols. En un sentit últim, es tractava de la conversió de la història en mite, entès en la seva definició literal, una narració sagrada i, per tant, veritable sobre la creació. Un relat sobre els orígens explicant com alguna cosa havia començat a ser. La història així mitificada es convertia, doncs, en una gran seqüència lineal en què el present d'Espanya, a través de la construcció d'un relat estructurat, quedava enllaçat amb el passat i el futur del que es considerava la veritable nació. El franquisme va voler establir un nou ordre polític, el nou estat, però volia també implantar un nou ordre social i econòmic amb un paper central de l'estat, definit nacional sindicalista en el fuero del trabajo. Nacional en cuanto es instrumento totalitario al servicio de la integridad de la patria. Sindicalista en cuanto representa una reacción contra el capitalismo liberal y el materialismo marxista. Institucionalment, aquest nou estat adopta les característiques d'un estat totalitari, si bé la força de l'Església Catòlica va ser des del principi un element limitador de l'estatalisme de determinades polítiques sectorials. El nou estat tenia una voluntat d'adoctrinament, de construcció de consens, en el qual el tradicionalisme catòlic assoleix un gran protagonisme. Aquest nou ordre era un ordre catòlic. El dogma i la moral catòlica, proclamats i vigilats per l'Església, amb el suport de l'Estat, s'havien d'imposar a tota la societat i havien de determinar la vida de tots els individus. La persecució anticatòlica desencadenada a la zona republicana a l'inici de la guerra va reforçar el compromís de l'Església Catòlica amb els sediciosos i va contribuir a legitimar el nou estat i va aprofitar valuosos quadres polítics, conservant la seva autonomia, va formar part del nou ordre franquista i, donat el seu poder social, va poder reforçar els components catòlics i tradicionalistes en el nou estat. Com a resum del nacionalcatolicisme, podem utilitzar un fragment de l'epíleg del llibre Història de los heterodoxos españoles de Marcelino, Menéndez i Pelayo. S'hi llegeix: sin un mismo Dios, sin un mismo altar, sin unos mismos sacrificios, sin juzgarse todos hijos de un mismo padre, ¿qué pueblo habrá grande y fuerte? Esta unidad se la dio a España el cristianismo.
La Iglesia nos educó a sus pechos, con sus mártires y confesores, con sus padres, con el régimen admirable de sus concilios. Por ella fuimos nación y gran nación, en vez de muchedumbre de gentes colecticias nacidas para ser presa de la tenaz porfía de cualquier vecino codicioso. España evangelizadora de la mitad del orbe. España, martillo de herejes, luz de Trento, espada de Roma, cuna de San Ignacio. Esa es nuestra grandeza y nuestra unidad. No tenemos otras. Vet aquí una síntesi de l'entramat entre nació, catolicisme i valors tradicionals. Un últim element. Fixeu-vos-hi que l'Alemanya nazi no es diu l'Alemanya de Hitler, la Itàlia feixista no es diu la Itàlia de Mussolini. En canvi, en el cas espanyol, la dictadura és la dictadura de Franco. És a dir, Franco és tot. És a dir, és un militar forjat a Àfrica amb les guerres colonials bestials, tremendes, amb una repressió i unes lluites absolutament manicomials, i sense aquesta guerra colonial, els militars africanistes, o gràcies a elles, s'entén que la repressió fos tan terrible, tan cruel, i s'anés bàsicament a exterminar a sindicalistes, a persones desafectes, a dones, a criatures que no fossin de l'agrat del capellà, del falangista, de l'alcalde de la ciutat. Per tant, és aquesta bestiesa, aquests horrors de la dictadura de Franco, un dels orígens té que veure amb aquesta cultura africanista. Per què Franco va durar tant? Bàsicament perquè tenia l'exèrcit, perquè tenia l'Església Catòlica i perquè havia eliminat qualsevol mena d'oposició. I a més, pel que dèiem al començament, perquè Franco, quan comença la Guerra Freda, com que havia estat un anticomunista a ultrança, doncs les potències occidentals democràtiques accepten com a mal menor i, per tant, no fan res per tirar-lo a terra, sinó que el mantenen en el poder. I, finalment, no hi ha dictadura, que si no hi ha delació, si no hi ha els veïns que diuen que el fulano de tal és, no hi ha manera que perduri. Una mica com funcionava la Inquisició. Sabeu que la Inquisició era, anava l'inquisidor a un poble, trucava en una porta i li deia: "Om dius qui és bruixa o et matem a tu i a la teva família." Òbviament s'inventava el que fos. Doncs aquí passava exactament el mateix. S'anava casa per casa i es deia: "Coneixes algú que, si no era aquest, el que no era afecte perquè no era el que delatava a algun company." Per què tota aquesta bibliografia? Per què aquesta necessitat de coneixement? Perquè, si no, el que predominen són les creences, els mites, les falsetats, les mentides. Per tant, fixeu-vos-hi que a Espanya s'ha mantingut durant anys la divisió entre vencedors i vençuts. I els vencedors tenen una memòria i els vençuts en tenen una altra. Quan els vencedors diuen "i para cuellos", els vençuts han de poder dir que són 150.000 els afusellats per Franco. Cal molta més, diríem, didàctica, cal molta més difusió, cal estendre tots aquests elements, cal que la gent conegui els camps de concentració, perquè si no, com que el discurs que durant 40 anys ha fet és un de determinat, a la gent li costa molt pensar que l'altre discurs que va en contra és realment molt més autèntic, molt més fonamentat. D'aquí la necessitat de llegir, d'estudiar, de conèixer a fons els temes, de no deixar-se enganyar, de suprimir i intentar anar més enllà de les creences. Per què el franquisme segueix durant avui en dia? Perquè, tal com diu aquí, quan ell va morir va dir allò de "que lo ha dejado todo atado y bien atado". I, de fet, és així.